Estem al final de la temporada. Vam prometre que faríem dos exteriors, un a Hospitalet la setmana que ve i avui a Vandellòs estem als jardins de Ca la Torre i farem una recepta que la podríem preparar a casa a l'aire lliure perquè porta molt poca tècnica de fogons, ni forns, etc. ¿Vale? Farem una mousse de llimona. Benvinguts una setmana més al programa de cuina de la televisió de Vandellòs, Food Lovers. I com us dèiem, estem en un exterior, llavors no ens podíem complicar massa la vida i hem optat per una, en fi, per una recepta de quasi bé de temporada, d'aquestes doncs, que podem menjar fredes, a temperatura ambient també, però millor fredes, guanyen una mica, i sobretot una llepolia. La setmana que ve acabarem amb un plat salat, per tant, abans d'acabar, volíem fer una llepolia i farem una mousse de llimona. A més, la farem, ja us deia abans, fàcil, sense masses tècniques, sense massa escalfor ni res, i per tant, en fi, la base que ens ajudarà en aquest cas és una base més cremosa, com podria ser una crema de formatge, que és això que tinc aquí al davant. Mireu, tenim dos ingredients que van molt bé, ¿vale? Que ens ajuden molt a poder fer aquest tipus de receptes. ¿Vale? La mousse, ja sabeu el que és en fi, aquella textura molt com a molt esponjosa, a vegades també una mica mantecosa, diguéssim, i tot això és degut doncs, als greixos que necessitem per poder cuinar i per poder fer aquesta preparació. ¿Vale? Què més? Tenim el suc de llimona, que ja el portem aquí preparat. ¿Vale? Ara segurament podreu estar pensant, no? Però si fiquem el suc de llimona amb una nata, amb una llet, què podria passar? Que se'ns tallés i tal? Bueno, tenim una mica la solució per tot això. Normalment se'ns podria tallar, per exemple, si la fiquéssim freda, ¿vale? Si la barregem directament freda i sense sucre, podria, bueno, en fi, podria produir un tall natural, ¿vale? I d'alguna manera estaríem fent quasi bé una base de formatge. ¿Vale? Com ho farem? Doncs mireu, molt fàcil. Agafem amb un recipient i fiquem el suc de llimona. Aquest és el suc d'una llimona, ¿vale? per la recepta, pel muntatge que farem aquí, amb una miqueta de suc de llimona, la tenim prou. ¿Vale? I posem això que tinc aquí dintre, que és una mica de sucre llustre. ¿Vale? El sucre llustre ja sabeu que és aquest sucre que està, és el sucre aquest en pols. Això ens beneficia molt, sobretot a les receptes, perquè es desfà de seguida. I el desfer-se de seguida es converteix com una mena de pols i així d'aquesta manera no pesa, no ens ajudarà després a baixar la textura de la recepta i tot això, ¿vale? Molt bé. I t'ha calentat, només el suc ha de fumejar una mica, ¿vale? I després ho retirem del foc de seguida, ¿vale? I així amb la temperatura el sucre aquest s'acabarà de fondre, ¿vale? I ara quasi bé ja ho tindríem a punt, ¿vale? Mireu, ho retirem. Mentre aquest suc de llimona encara està calent, aprofitem per ficar-hi un dels productes, dels ingredients que ens ajudarà, diguéssim, a quallar el mousse aquest que anem a fer. I són aquestes fulles de gelatina que tinc a la mà. ¿Vale? Aquesta és la gelatina, diguéssim, química que s'utilitza moltes vegades, sobretot en reposteria. I com funciona això? Doncs mireu, molt fàcil. Una fulla d'aquestes, ¿vale? és la quantitat necessària per quallar un litre de líquid. ¿Vale? Per tant, amb una fulla d'aquestes no tindrem prou per fer aquesta mousse de llimona. ¿Vale? I com funciona? Té dos parts, molt fàcil. En primer lloc, ho hem d'hidratar. ¿Vale? Ho hem d'hidratar, això vol dir que ho ficarem així, amb una mica d'aigua, durant 3-4 minuts, però sobretot, si fixeu, aquí tinc una mica de gel, perquè la gelatina comença a actuar amb una temperatura a partir de 35-40 graus. Què vol dir això? Que és la temperatura més o menys corporal. Si toquem l'aigua i veiem que està amb una temperatura molt, en fi, allò que no crema, però que està molt tèbia, aquesta gelatina perdria facultats. Manera d'evitar-ho? Ficant-hi gel. ¿Vale? Ho fiquem aquí dintre, ho deixem remullar i, mentre això passa, començaríem a preparar la mousse. Mireu, podem agafar la crema de llet i el formatge i feu de la manera tradicional, allò que fem a casa, no? Que agafem un bol, ho podem fer amb unes varilles, per exemple, però bueno, si teniu algun robot de cuina, alguna eina que us pugui ajudar, la veritat és que és molt més fàcil. ¿Vale? I com va això? Doncs mireu, ficarem amb aquest recipient, a parts iguals, una mica de formatge tipus crema. Ja sé que estem a la tele i que no podem dir marques, però bueno, ja m'enteneu, aquell formatge que a vegades va bé per untar amb el pa o alguna cosa d'aquestes. Què més? I fiquem també la crema de llet. Nata, ¿vale? Freda,
barregem a parts iguals. Aquí hi havia 250 grams de formatge, de crema de formatge, fiquem 250 grams de crema de llet. ¿Vale? Amb algun altre capítol de Food Lovers ja hem parlat una mica de la diferència. Nata per cuinar, nata per postres. La diferència l'hem explicat moltes vegades. Si utilitzem una nata per cuinar, vol dir que el nivell de greix és més baix. Si l'utilitzem per postres, doncs aquest nivell de greix puja i per això és més fàcil per muntar, per fer nata muntada o per fer musos o coses d'aquestes. ¿Vale? Vinga. Tenim això aquí i ens quedarien només dos ingredients més. ¿Vale? Un és aquest suc de llimona, que tenim tebi, i amb aquest suc de llimona ja hi afegirem aquesta fulla de gelatina. ¿Vale? La apretem així ben apretada, que tregui tot l'excés d'aigua, i la fiquem aquí dintre. Què passa? Que al tindre el suc de llimona encara una mica calent, la gelatina desapareix. ¿Vale? La tenim completament fosa. I ara ja només falta afegir-ho aquí dintre la quantitat de sucre, que per 250 grams de formatge serien uns 100 grams de sucre llustre, i aquest suc de llimona. Però el suc de llimona, allò per fer-ho ben fet, val? Perquè no hi hagi tampoc cap risc, el que farem serà començar a remenar i ho anirem tirant a dintre amb un filet molt prim. Mireu, així d'aquesta manera, vale? Poquet a poquet, com si fos un fil, com si estiguéssim fent all i oli, sabeu que tirem allò amb el setrill amb aquell fil tan petitet, doncs aquí igual. I quan tot això ho haguem l'hagi absorbit, l'hagi engullit, llavors ja aixecarem la velocitat d'aquestes varilles i començarem a fer una nata muntada amb el formatge i a més amb aquest gust de llimona. ¿Vale? Per això, res, hem d'esperar uns 30-40 segons perquè la màquina acabi de muntar ben muntada aquesta nata. Molt bé, tenim ja aquesta nata muntada i ara ja el que quedaria seria, mireu, una mica, perquè vegeu la textura, no té la mateixa textura que la nata muntada, eh? Té una textura més cremosa, evidentment, porta més líquid, porta el formatge, ¿vale? Per tant, té una textura completament diferent, ¿vale? Però una mica el que busquem és això. ¿Vale? Per tant, ara deixem que actuï, o apartem aquí una miqueta, deixem que actuï la gelatina i nosaltres passarem a la segona part d'aquestes postres. ¿Vale? Mireu, aquí he portat un parell d'idees, ¿vale? Per poder presentar aquestes postres. Tenim un got normal i corrent, és de plàstic aquest, en fi, pot ser un got de vidre o algun recipient xulo així que tingueu a casa. Si és transparent, millor, perquè ara veureu com ho acabarem i seria més divertit. I si no, a vegades, avui en dia, en fi, mollos d'aquests, doncs, així en plan individual, de pastissos, cosetes d'aquestes, sempre n'hi ha a casa. ¿Vale? Per tant, jo us aconsello que si tenim aquests, ens va de fàbula. Això sempre ho treballem sobre un paper d'aquests, doncs, amb una mica de silicona comestible, evidentment, per poder-ho desemmotllar i tot això, però el que jo sí que us aconsello és que fiqueu una miqueta de paper també a dintre, perquè ara això ho farcirem i després a l'hora de desmotllar-ho és molt més còmode. Sense el paper també funcionaria, però així d'aquesta manera li mantindrem més la textura. ¿Vale? Molt bé. Vinga, tenim una cosa que fer encara, ¿vale? Una cosa important. Mireu, qualsevol mus, perquè tingui més la forma i quedi, doncs, jo què sé, estèticament més xulo, porta una miqueta de base. ¿Vale? Normalment aquestes bases es poden fer de pa. Es poden fer de pa de motllo, es poden fer de biscuit, tipus una planxa de braç de gitano, etc, etc. Per fer aquesta base, el que necessitem és galeta així triturada, val? Una galeta que hem pogut ratllar, l'hem pogut triturar amb un robot d'estos de cuina, o si no, doncs us entretenim amb les mans, allò poquet a poquet anem fent, i una mica de mantega. La mantega la podem tindre o bé a temperatura ambient, com és aquí, temperatura amb una textura pomada, que diem, o bé la podem fondre una mica, com vulgueu. El cas és que nosaltres agafarem una mica d'aquesta mantega i posarem galeta, que tot plegat el que farà serà com una mena de pasta, i aquesta pasta és la que ens servirà per ficar a la part de baix del mus, d'aquests motlles sobretot, val? Perquè, en fi, quedi una base, doncs, xula i que després, doncs, tinguem una altra estructura i tinguem diferents, no sé, diferents sabors també a la boca i d'aquesta manera tot plegat pugui ser unes postres més divertides. ¿Vale? Mireu, la cosa va així. Com que tenim és important això, com que tenim la mantega ja a temperatura, en fi, ambient, pomada, digueu com vulgueu, tampoc és qüestió d'anar-la treballant massa. ¿Vale? Vinga, barregem tots els ingredients i ara, per últim, això
Això és xulo perquè li donarà la galeta, ja és una galeta dolça, ¿vale? Però aprofitant que avui no tenim a la dietista, hi fiquem una mica més de sucre, però només per donar-li una textura, ¿eh? És una cosa així més de textura, perquè llavors al menjar aquesta galeta quedi com a cruixent, ¿vale? I ara agafem dues culleres, ja s'ho deveu imaginar, ¿eh? El que vaig a fer. Agafem una mica de pasta d'aquesta, la fiquem aquí dintre. Val, hem dit que només ho faríem amb aquests motlles, eh? Els altres, els gots aquests transparents, això al final ho farem d'una altra manera. Vinga. I ara, amb paciència, agafem la cullera i ho anem així xafant una mica. Vale? Anem xafant pels quatre costats, pel lateral, i així d'aquesta manera, així els farem els tres. Vale? Molt bé, ja tenim escampada la base aquesta de galeta. Molt bé. I ara què hi farem? Doncs ho acabarem de fer més bonic i agafarem uns gerds d'aquests que tinc aquí i el que farem serà anar-los enganxant, vale, a la base del paper aquest antiadherent. Vale? I farem així tota la circunferència del motlle, així d'aquesta manera, perquè després això, quan ja ho desmotllem i anem a presentar les postres, la veritat és que queda molt xulo. I, en fi, i també li dona un valor afegit, perquè abans dèiem, no?, és molta crema, el formatge i tot plegat, tot i que porti doncs, aquest ànima de llimona, però sí que ens interessa una mica el fruit vermell doncs, perquè desperti també una mica i ens ajudi a desgraçar una mica les postres. Vale? Vinga, això ho anirem fent amb tots els motlles. Doncs vinga, ja tenim els motllos on ficarem aquesta mousse de llimona i ara ja l'única cosa que queda és acabar de muntar el plat. Vale? Què queda molt bé aquí dintre amb aquest mousse? Doncs hi podem ficar una mica de pell de llimona, per exemple. Hi podem ficar xocolata tallareta així petita, xocolata blanca, vale? Que marida més bé amb la llimona. I si teniu alguna coseta semblant amb això, que són com uns petits cereals coberts també de xocolata blanca, doncs ho fiquem aquí dintre. Què busquem amb això? Doncs que després a la cullerada del mousse doncs, trobeu en fi, una textura diferent, vale? Que quedi així com una mica cruixent. Vale? Vinga, no us ho he dit abans, vale? Però aprofito ara per dir-vos-ho que totes aquestes textures, nata muntada, clares d'ou, merengues, totes aquestes textures necessitem treballar-les, si pot ser, amb aquestes espàtules de plàstic i sobretot amb moviments que no siguin massa agressius. Vale? Per tant, res, donem així un parell de tomets i a partir d'aquí ja ho fiquem amb una màniga. Vale? En fi, el truc aquest de la màniga sempre és el mateix. Vale? Ho fiquem aquí dintre, amb un recipient i així, sense ajudes, també podem omplir les mànigues. Vale? Vinga, ho fiquem així. Important, si teniu problemes, a vegades amb utilitzar mànigues d'aquestes de pastisseria, per fer pastissos o fins i tot a la cuina, si esteu fent croquetes i coses d'aquestes, que són molt pràctiques, aquesta és la veritat, però si no domineu gaire la tècnica, doncs la qüestió és no ompliu gaire. Vale? Les deixem així en poca quantitat i així és més fàcil d'omplir-les. Vale? Vinga, tallem una miqueta aquí la punta. I ara ja el que anem a fer és omplir aquests motlles. Vale? Vinga, passem aquest d'aquí i l'altre. Queden els dos iguals. I això seria més o menys dues postres quasi bé de ració. Vale? Ens ajudem així una mica. Vinga, i ara això tocaria ficar-ho a la nevera. Per què? Perquè necessitem que agafi una mica de textura, perquè quedi una mica esponjós, que ja hi està, però que quedi completament, diguéssim, més sòlid, vale? Que no tingui tant aquesta textura, sinó que sigui una miqueta més sòlid. Vale? Per tant, això ho tindríem que ficar a la nevera 2 o 3 hores, ho deixaríem així tal qual, i després ja seria a l'hora de presentar o quan ho desmotllem, etc., que l'acabarem doncs, de decorar i preparar una mica com unes postres, allò, en fi, d'un dia de festa major, vale? Un dia que haguem de quedar bé. Sí? Doncs ara el que fem és, aquest encara podem allisar així una mica perquè quedi més bé, vale? I ara ja, a partir d'aquí, ficau a la nevera un parell d'hores i acabem ja presentant aquests plats. Vinga, tenim ja les postres completament acabades, vale? Aquest és el muntatge que hem fet amb el got i aquests són els dos motlles, vale? Per tant, ara agafem, per exemple, aquest, trem el paper, hem tret abans el motlle, el que us comentava, que era molt més fàcil, i així, amb el paper, ja veieu que amb una estiradeta en tenim prou. Vale? I si s'hi fixeu, vale? Tenim la textura dels gerds que hem tallat per la meitat, la part de la mousse de llimona i també la base
de pastís, la base que ens donarà una mica de cobertura, diguéssim, i farà que les postres així en general siguin molt més bones, vale? I ara ja només ens queda acabar les postres, vale? Com acabem això? Moltes vegades, i sobretot a l'hora de les presentacions, jo sempre explico el mateix. Les coses que fiquem al plat, jo crec que han de ser totes comestibles, val? No cal invertir diners en coses que potser tampoc no serveixen per res, i a l'hora de decorar o d'acabar els plats, doncs fiquem coses que hi tinguin una mica a veure amb això, vale? Per tant, seguint una mica aquest criteri, el que fem doncs és acabar. Mira, això és una mermelada, feta així amb llimona, i la veritat és que això li dona també una altra textura, però també sobretot un altre sabor, vale? Vinga. Això per un costat, vale? Podem jugar també amb aquelles boletes que hem dit, que teníem, que hi ha a la part de dintre del mus aquest de llimona. Tenim els mirtils aquests, que això com a color li dona molt joc, i també podem acabar amb una mena de gers, vale? I juguem així una miqueta amb aquestes coses pel costat, vale? Bé, més o menys la cosa quedaria així. Com acabem aquest, diguéssim que seria aquell postre individual? Doncs mireu, el podem acabar també de la mateixa manera, vale? Aquí, si se'n recordeu, per exemple, a baix no hi porta cap base de galeta ni res, per tant, aquí li ficarem per sobre, vale? Aquí busquem donar-li una textura i també algo més soluble, diguéssim, que ens acompanyi amb aquesta mousse de llimona, sí? Molt bé. Fiquem també una cullerada d'aquesta mermelada de llimona per sobre i aprofitem que tenim això humit, doncs hi tirem, per exemple, aquestes boletes dalt que quedaran enganxades i també hi podem ficar un mirtil d'aquests i uns gers. Apretem així una mica, per què? Perquè la meva intenció és de tornar-ho a tapar i així d'aquesta manera queda més hermètic. Que anem a sopar a casa d'uns amics, per exemple, i ens encarreguem nosaltres dels postres, per exemple, doncs ho podríem prendre d'aquesta manera. Que tenim els amics a casa i ho hem de fer nosaltres, doncs aquesta seria l'altra opció, d'acord? I aquí quedaria aquesta recepta completament acabada, d'acord? Per acabar i fer una mica més de territori, doncs mira, això que tinc aquí no és res més que el praliné d'avellana. Què és el praliné d'avellana? Doncs un puré d'avellana, però nosaltres aquí hem barrejat una mica d'oli d'oliva verge extra, i així ens queda aquesta textura, d'acord? I no res, amb aquestes postres hem fet el primer exterior d'aquesta setmana a Vandellòs, la setmana que ve ens veiem a Hospitalet, i la recepta d'avui, una recepta urbana, de fora al carrer, podria ser aquest mousse de llimona que hem fet amb aquests fruits vermells també i amb aquests fruits secs a base del praliné d'avellana. I tornem la setmana que ve. Gràcies.